Me sona jueva, cristiana, pagana i fenícia, i Catalunya tan pura i tan mestissa. Amant prohibida d'un anís m'ha penat, la meu que s'encapritxa d'un fruit que se li han digestat. Quim Vila va passar per Cardedeu un cop més, i ja en van cinc, amb l'espectacle Quina puta merda, aquesta vegada acompanyat a la guitarra per en Miquel Rocasalves. El músic i compositor de Mollà va repassar amb sarcasme i en un to àcid i irònic les virtuts i les misèries del nostre món i de la societat catalana, des de la protesta amb una vessant política fins a la social i antropològica. La comunió amb el públic va ser absoluta i en Quim va saber gestionar-ho amb un discurs apassionat i políticament incorrecte, en un espectacle on va mostrar-nos les seves reflexions sense cap problema ni complex. Si ma mare em vingués veure aigua, ploraria. És l'aigua és dolentíssima, l'aigua espanya els camins, eh? I ho diuen, no? Aquest tracte fa socs, fa socs. Aquest tracte és paper mullat. Ens ha aigualit la festa. Javé hi va enterrar els carros del faraó, el Mar Roig, eh? El seu senyor va anar a les bodes de Canà i va fer omplir unes quines d'aigua i ràpidament les va convertir en vi. No podia ni veure l'aigua, no és possible. Un to crític farceix les lletres de les seves cançons. Bona part dels temes que va interpretar a l'espectacle formen part del seu darrer disc, Moltes gràcies. I vam poder sentir cançons com Apologia del frau o La mal calaix, que va dedicar a tots els alcaldes de Catalunya i en especial a Josep Monràs, l'alcalde de Mollà fins a les darreres eleccions municipals. Això per què em passa? Per fotre'm a l'aigua. Heu vist mai un tsunami de gin tònic? T'imagines? Un tsunami de gin tònic? Esperar-lo a la platja allà... Esquivant els glaçons de llimona, eh? L'espectacle al casino va comptar amb un públic entregat que es va fer un fart de riure i s'ho va passar d'allò més bé amb les cançons i les dissertacions i monòlegs en Quim. Al final, i ja per acabar, no va voler marxar sense recordar-nos les seves tres màximes. No digueu mai d'aquesta aigua no em veuré, aquests genitals no els aparé i aquest capellà no és el meu pare. I aprofiteu el temps, que quan ens fem grans, Déu nostre Senyor ens treu sempre les forces però mai les ganes. Soy yo. Un, dos, tres, y... En Catalunya, de barbes pelegrines, ja no omplen les esglésies, viuen curades en rutines. Me sona jueva, cristiana, pagana i fenícia, i Catalunya tan pura i tan mestissa.